treballadors de la teleassistència continuem la nostra lluita. Una lluita que va començar de nou fa un any, quan el servei va ser subrogat per l'empresa UT Assís Passuara. Aquesta subrogació ha posat de nou en el punt de sortida molts drets que havien adquirit amb l'empresa anterior lluitant durant 8 anys. Drets de conciliació, de temps de descans, treballadors i treballadores sense EPIs fonamentals, personal que es trasllada en moto sense roba d'hivern, manca de material ergonòmic a l'oficina, pla d'igualtat encara en construcció, pla de formació pendent, dotació insuficient de personal que comporta sobrecàrrega a la plantilla, baixes per ansietat i malalties causades per l'estrès de la manca d'organització i els canvis que dicta un plec fet per l'Ajuntament i acceptat per l'empresa. Aquest plec, entre altres, parla de canvis de categoria i l'eliminació de 2 departaments per dotar el personal de polivalència. Polivalència obligada, que d'aquí a poc temps haurà de ser efectiva. Ha sigut un any molt difícil. La directiva insisteix que tots estem en el mateix vaixell, però nosaltres no ens cansarem de repetir que no és el mateix vaixell pel capità que pels que remen. Tant si el vaixell s'enfonsa com si arriba a algun port, la nostra lluita pels nostres drets no serà mai silenciada.